El temps per aquest diumenge vindrà marcat per aquest període d'impàs amb força nuvolositat i que esperem una nova tongada de precipitacions de cara a aquesta propera setmana. Però abans fem una mica de balanç d'aquest episodi força tempestuós i d'aiguats que hem tingut aquesta passada matinada, aquesta matinada de dissabte als sectors de les Terres de l'Ebre i de la Costa Daurada. Com podem veure tot seguit des de Torredembarra, com els carrers pràcticament es convertien en rius en aquest sector del litoral tarragoní, o també una mica més a l'interior, a l'Arboç, podem veure com queia aquesta pluja intensa. En molts casos acompanyat d'alguna mica de tempesta, però en general eren pràcticament pluja càlida, una pluja que cau a plom, una pluja fruit d'aquesta humitat mediterrània amb aquesta convergència de vents en aquest sector. Un clàssic de la meteorologia en aquest final d'agost. Com podem veure en aquest següent mapa d'estimació de precipitació, aquest cor vermell aquí al voltant de la Costa Daurada tarragonès fins pràcticament a les Terres de l'Ebre i amb alguns valors de precipitació força importants. En aquests sectors s'han acumulat fins a 150 o pràcticament 200 litres per metre quadrat puntualment en aquests sectors. Per tant, forts aiguats que hem tingut aquesta passada matinada i que ja no s'haurien de tornar a repetir com a mínim aquestes properes hores. Anem al mapa isobàric perquè podem veure la situació que vindrà marcada aquestes properes hores per aquesta borrasca a l'oest de la península Ibèrica que es va acostant. Aquest diumenge no ens acabarà d'afectar del tot aquí a Catalunya, sí que tindrem més nuvolositat, mantindrà aquest flux de vents humits i que farà que tinguem aquesta nuvolositat i la possibilitat d'algun ruixat, ni de bon tros com els que hem tingut aquestes últimes hores, però sí que mantindrem aquesta nuvolositat al llarg d'aquest proper diumenge a gran part de Catalunya. Anem a posar tot plegat amb símbols perquè podem veure en aquest mapa com la nuvolositat serà abundant, sobretot al sud del país, Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona i sobretot al matí, i a partir del migdia i tarda tornaran a créixer nuvolades a la meitat nord i oest de Catalunya, comarques de Lleida, interior de Barcelona i del Pirineu. Aquí podrien sovintejar l'ambient força ennuvolat, sobretot de cara a la tarda, i no seria descartable algun ruixat escadusser. Al marge d'aquesta situació de nuvolositat quedaria en principi la Costa Brava, aquí amb moltes més estones de sol i amb una temperatura que en general pujarà. Ho farà sobretot al Pla de Lleida i a les comarques de Girona, que seran els llocs on el sol dominarà més. I de cara a l'abans de previsió, com podem veure, dilluns esperem una nova tongada de precipitacions que vindrà de la desfeta d'aquesta borrasca que tenim a l'oest de la península i que podria deixar novament ruixats i tempestes preferentment a la meitat oest del territori, amb una baixada de les temperatures, i a partir de dimarts, dimecres i la resta de la setmana sembla que l'estabilitat voldrà imposar-se i l'ambient altre cop serà una mica més calorós. I això és tot des del temps del Nacional.cat. Que tinguin molt bon diumenge.